Gràcies, gràcies, president. Vicepresident, ahir a la roda de premsa, després de la reunió del govern, se'ns va dir que el fiasco en la gestió dels ajuts dels treballadors autònoms era una qüestió que només afecta la conselleria i no el conjunt del govern. A mi m'agradaria saber la seva opinió. Per respondre-te a la paraula, vicepresident del govern, el senyor Pere Aragonès. Endavant. Diputada, nosaltres som molt conscients de les limitacions que han tingut aquesta ajuda d'emergència i per això s'està treballant amb un esquema de suport continuat i permanent. Ara, aquesta autocrítica que nosaltres fem, demanem que també sigui corresposta, perquè hi ha una cosa pitjor que fer una ajuda insuficient als autònoms, que és no fer-ne cap. I vostès no han fet cap ajuda als autònoms que volen continuar amb la seva activitat i per accedir a una prestació els hi demanen que cessin la seva activitat. I la gent vol seguir treballant i que hi hagi injecció directa de diners. El govern de l'Estat espanyol és l'únic govern d'Europa, l'únic que la segona onada no ha fet ajudes directes. Fa un mes vaig demanar per carta al president del govern espanyol, Pedro Sánchez, un seguit de mesures i no hi ha hagut resposta. No hi ha hagut resposta. I la resposta que m'indigna aquesta falta de resposta no és per mi. És per la gent d'aquest país que vol que protegim la vida però que també vol protegim la manera de sobreviure i vol dir protegir els llocs de treball. Per tant, tota l'autocrítica, però els demano que sigui corresposta. Facin també vostès i ajudi'ns a demanar al govern de l'Estat que no es renti les mans davant d'aquesta segona onada. Per repreguntar-te la paraula, diputada. Vicepresident, no m'ha respost si comparteix aquesta opinió que se'ns va donar a la roda de premsa. I miri, senyor Aragonès, nosaltres fem una oposició constructiva. Fem propostes, oferim el nostre suport per fer front a la pandèmia i la prova d'això és que dels 38 decrets que han portat a convalidació en aquest Parlament, dels 38, el meu grup només ha votat en contra de dos. I així, amb la legitimitat que ens dona aquesta oposició responsable, avui li hem de dir amb tot el respecte que no és acceptable que el govern abdiqui en cascada de les seves responsabilitats. No s'hi val fer oposició al govern d'Espanya. Vostès tenen responsabilitats i tenen capacitat de gestió. I el que tenim és que el vicepresident en funcions de president està descarregant la seva responsabilitat en el conseller i que el conseller descarrega la seva responsabilitat en càrrecs de tercer nivell a la jerarquia de govern. Vostès estan responent a les necessitats de la gent i a una oposició constructiva amb una abdicació de responsabilitats en cascada. És difícil recordar altres moments en què la crítica a la gestió del govern sigui tan unànim des de tots els espectres ideològics i la seva única reacció hagi estat directament escurrir el bultó a càrrecs per sota de la jerarquia. No fan el que saben que han de fer perquè estan atrapats per la pugna entre socis de govern. És això, vicepresident. En aquesta crisi d'extrema gravetat tots esperàvem que superarien els equilibrismes preelectorals entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. Però no només no ho fan, sinó que els estan intensificant. Senyor Aragonès, coneix algun precedent a Europa on davant els fiascos de gestió com els que hem viscut, reconeguts per tota la societat i els mitjans de comunicació, la reacció sigui substituir càrrecs de tercer nivell? Coneix algun precedent?